Saps com trobar el tràmit que t'interessa? Entra a tràmits.gencat.cat. Pots buscar-lo a través del cercador de tràmits. També el pots trobar per tema. Selecciona un tema concret i et sortirà un llistat dels tràmits relacionats. Una altra opció és seleccionar un perfil concret, com pot ser ciutadania, docents, fundacions o persones desocupades, entre d'altres. I per últim, també el pots cercar per tipus, com ajuts, permisos, cursos o declaracions.